Tres homes armats amb una katana i un bat de beisbol van assaltar dimarts a les 11 del matí aquesta casa situada al carrer Prat de la Riba de Bigues i Riells, a tocar de la carretera de l'Ametlla. Els tres assaltants, que anaven encaputxats, van accedir a l'habitatge forçant una persiana i un cop dins van emmordassar i lligar de mans i peus el propietari de la casa, de nacionalitat francesa. La dona de l'home i la seva filla, de 14 anys, van escapar i van anar a demanar auxili als veïns. La policia local de Bigues i Riells es va desplaçar ràpidament a la casa on de seguida van trobar els tres assaltants i a l'home que tenien retingut. Quan els agents van inspeccionar la resta de la casa, van trobar que el propietari al garatge hi tenia una plantació de marihuana amb més de 100 plantes. Fonts policials han explicat a BOTV que es tracta d'un laboratori d'última generació, amb llum artificial, extractors d'aire i climatització. La policia, per tant, va detenir els tres assaltants i també el propietari de la casa per un delicte contra la salut pública. La policia local de Bigues va comptar amb una patrulla dels Mossos d'Esquadra i amb una altra del cos local de Santa Eulàlia de Ronçana. Fonts properes a la investigació han explicat a BOTV que es podria tractar d'una revenja entre els assaltants i el propietari de la casa. Amb tot, la unitat especialitzada dels Mossos d'Esquadra continua investigant aquest cas.